El responsable de la mort de Catalina Frontera era algú que coneixia els accessos a la finca i que va poder entrar-hi sense forçar cap entrada. Coneixia les rutines de la víctima, ja que la va atacar per sorpresa quan arribava al seu lloc de feina. Tenint en compte aquestes particularitats, els investigadors començaren a prendre declaració a tots els companys d'Anna Catalina que treballaven a la finca. Una de les hipòtesis que va cobrar més força, que va tenir més força, era que segurament la persona que ho havia fet coneixia la casa i també coneixia els horaris de la víctima, perquè justament quan va matar a la víctima, en aquell moment, a la finca, només hi era ella sola. Tots els companys de feina de Catalina Frontera corroboraren la informació que havien donat els familiars de la víctima quant a un possible conflicte entre la dona i un extreballador de Can Apol·loni. La persona a la qual es referien des de l'entorn de Catalina Frontera era Andrés Román Galiano, un home de 45 anys que feia feina com a jardiner i que havia estat acomiadat temps enrere. Després de conèixer aquesta informació, els investigadors volgueren localitzar immediatament l'exjardiner. Aleshores, el germà d'Andrés, que encara feia feina com a encarregat a la possessió, li va telefonar per a demanar-li que anés a la finca tot d'una. Ya Isidro le había llamado para que se personara allí a ver qué es lo que había ocurrido, porque le confirmó esta noticia y Andrés le dijo que estaba pescando en el puerto de Alcudia. Seguimos entrevistándonos con el resto de personal que había allí y en un principio no sacamos ninguna información más que pudiera aclarar las circunstancias de la muerte. Va aparèixer en el seu cotxe i tot d'una, tant en els guàrdies civils que hi havia a l'entrada com en els periodistes, ell començava a repetir que ell venia d'Esport d'Alcúdia, que duia tot el matí en Esport d'Alcúdia i que ell venia de pescar i que no sabia res. Una vez que llegó Andrés allí a la finca, me entrevisté con él y lo que decía inicialmente no era muy coherente. Decía que había ido a Alcúdia, había ido a ver a sus padrinos y posterior a esto se había ido a pescar a una zona indeterminada del puerto de Alcúdia con su padrino y 4 personas más que no conocía de nada. Visto esto y esa actitud un poco nerviosa o intranquila, pues le instamos a que nos acompañara a dependencias policiales para tomar una declaración en calidad de testigo, como hemos hecho con el resto de personas.